Notícies en xarxa, el matinal de les ràdios i televisions locals. I anem d'una punta a l'altra del país. Ens desplacem ara fins a Sant Jaume d'Enveja perquè justament, i encara parlant també de les conseqüències de la borrasca Glòria, al Delta de l'Ebre les notícies són una mica més bones d'entrada, perquè continuen a contrarrellotge les obres de reconstrucció a la barra del Trabucador per poder restablir el més aviat possible l'accés a les salines de la Trinitat. Així que connectem amb els companys de Canal Terres de l'Ebre, amb en Ferran Jovaní i la Judit Castells, perquè ens expliquin com van aquestes feines. Molt bon dia, Judit. La pregunta és, hi ha calendari per saber quan estaran acabades les obres? Molt bon dia. Doncs de moment calendari no hi ha. De moment sí que se sap que l'actuació que es durà a terme aquí a la barra del Trabucador serà la més important de tota la demarcació de Tarragona per part del Ministeri. De moment, dates. Sabem que demà se calcula i se preveu que una vintena de treballadors ja puguin accedir a les salines de la Trinitat, que han estat 3 setmanes incomplides. Els camions per comercialitzar la sal encara no se sap exactament quan podran accedir-hi. Se preveu que sigui d'aquí una o dues, ja que de moment les dificultats que s'han trobat, a part d'estar treballant entre el mar, també ha estat que totes les tasques que s'han estat duent a terme durant el dia, doncs per la nit aquest camí provisional se tornava a inundar. De moment els treballs, que estem veient ja alguns tractors, consisteix en agafar sorra de la mateixa plana deltaica i portar-la a cobrir uns forats de fins a 1,5 metres de profunditat. I de moment aquesta és l'última hora que tenim aquí des de la barra del Trabucador. Doncs l'última hora en aquest cas, gràcies als companys Ferran Jovaní i a la Judit Castells des de Canal Terres de l'Ebre. Gràcies i molt bon dia. Avui encara continuarà la reconstrucció de la barra del Trabucador al Parc Natural del Delta de l'Ebre, que es va trencar literalment per diversos punts arran de la forta llevantada provocada pel temporal Glòria. L'explotació salina, ubicada en un extrem de la punta de la Banya, ja fa 3 setmanes que està completament aïllada perquè l'istme del Trabucador ha quedat negat absolutament per les aigües del mar. Volem saber com van aquestes feines, per tant, anem cap a la zona, connectem amb els companys de Canal Terres de l'Ebre, amb el Ferran Jovaní i la Judit Castells. Molt bon dia, Judit. Quina és la situació ara mateix? Molt bon dia. Doncs la situació ara mateix és que hi ha 18 màquines treballant per unir les salines de la Trinitat, que són l'únic actiu econòmic d'aquí de la barra del Trabucador, amb la barra del Trabucador. Cal remarcar que l'actuació que es durà a terme aquí a la barra del Trabucador per part del Ministeri de Transició Ecològica és la més important que es durà a terme a la demarcació de Tarragona. Per conèixer en què consistirà aquesta actuació, parlem amb el cap de costes de l'Estat, amb Toni Espanya. Molt bon dia, Toni. Bon dia. Se va aprovar el dilluns aquesta actuació. En què consistirà, quins terminis i quina és la inversió? Sí. Efectivament, dilluns ens van comunicar des de Madrid ja els recursos amb els que disposàvem per intentar donar resposta a totes les obres d'emergència. En el cas de Tarragona, efectivament, la restauració de la barra del Trabucador serà l'obra més important per volum econòmic. Serà una obra en la que invertirem al voltant de 700.000 euros. I el que farem serà, en el tram que el Trabucador ha quedat submergit, que són aproximadament 3 quilòmetres, li donarem una amplitud del voltant de 50 metres, perquè ara el que ha fet l'empresa amb la nostra autorització de les salines és fer una pista de 8 metres aproximadament perquè puguin entrar i sortir vehicles de les salines. No? Fa unes 3 setmanes que els treballadors no poden entrar, no, l'empresa no pot traure l'estoc que té. També el Parc Natural ens va demanar que actuéssim per restablir les condicions naturals de la bahia, que s'havien vist alterades, i el que farem serà accelerar, diguem-ne, la reconstrucció del Trabucador, que se produiria de forma natural, però com el trencament ha sigut tan important, segurament estaríem parlant pues, de molts de mesos o millor de 2 o 3 anys, si no actuéssim. No? Per tant, li donarem una amplitud mínima perquè pugui resistir l'embat d'un temporal de llevant de dimensions petites o mitjanes, a l'espera de que el règim natural de vents d'aquí a la zona vagi reconstruint de forma natural el braç. De forma natural, comentaves que podríem estar esperant fins a 3 anys en què se reconstruís de manera natural. Vosaltres, amb les vostres actuacions, quin és el termini que de moment se preveu que aquesta barra ja estigui d'alguna manera, que es pugui circular? Bueno, nosaltres estem en condicions de començar obres, jo suposo que en 15-20 dies.
El termini d'execució pues, segurament serien entre 6 i 7 setmanes. I clar, el que farem serà una reconstrucció parcial del trabucador. No el deixarem com estava, perquè el trabucador és un braç que fa 6 quilòmetres de llarg i una amplada mitjana de 150 metres. És cert que al punt on estem ara, que és el començament del trabucador, la gent, si ve, veurà més o menys l'amplitud que tenia habitualment, però a mesura que vas entrant hi ha un estretor que és molt evident, no? Llavors el que farem és anar-li, doncs això, anar als punts més crítics, més febles, reforçar una amplitud de 50 metres, però clar, és que estem parlant de 3 quilòmetres, això són molts metres cúbics, no? I a l'espera de que, sobretot, les mestralades, el vent de dalt, que és molt típic ara a partir d'aquest moment, febrer, març, doncs tota l'arena que ha traspassat de la mar de fora a la mar de dins, la pugui tornar a reconduir cap a la part interior i, de forma natural, ens ajuda en aquestes tasques de reconstrucció. Entenc que aquestes actuacions consistiran en transportar sorra, la sorra que es transportarà per cobrir tota aquesta zona que s'ha trencat el temporal Glòria, d'on se portarà aquesta sorra i també de quantes tonelades estaríem parlant. Sí, efectivament, el que fem és transferència d'arenes del propi trabucador, sobretot del començament, de la zona que hi ha entre l'estació de bombeig de Baladres i el començament del trabucador, a la platja dels Eucaliptus, que és una platja molt ampla. D'allà agafarem l'arena i la transportarem fins al punt de reconstrucció. Estem parlant del voltant entre 100.000 i 120.000 metres cúbics d'arena, que això és molt de material. I torno a repetir, estem davant d'una actuació d'emergència que evidentment el que pretén és restablir les condicions naturals del trabucador, però també això ens ha de portar a tots els agents que estan implicats aquí a la zona a fer una reflexió de futur, no? La pròpia empresa salinera, que he parlat amb els seus responsables i hem comunicat la voluntat que ells tenen de traslladar la planta de processat de sal a terra, que ja s'ho van estar plantejant el temporal del 2001 i no ho van acabar fent, per evitar aquesta situació dramàtica en la que es troben, que no poden accedir els treballadors, però tampoc poden servir els seus clients. No? Llavors jo crec que tots una mica hem de visualitzar aquests fenòmens meteorològics extrems cada vegada seran més freqüents i, clar, el que no podem fer també des de les administracions és anar fent reparacions d'urgència contínuament, no? Jo crec que tots hem de prendre una mica el que ha passat i, evidentment, pues, nosaltres ajudarem a reconstruir les condicions naturals del trabucador, però tothom qui està aquí operant també ha de prendre decisions respecte al seu futur. Comentaves que, de fet, aquest matí ja has pogut veure que la barra del trabucador ja està connectada amb un camí molt prim amb les salines de la Trinitat. Heu parlat amb l'empresa, que ara vol passar aquesta planta de processar la sal fora. Des de les administracions els hi facilitareu algun espai? No sé si això ho heu comentat o no. Bueno, sí, efectivament, puc confirmar perquè ara vinc de dins, avui dimecres, ja he vist com els tractors han pogut traspassar a l'altre costat, està en una situació molt precària, encara el camí que estan construint, suposo que durant el dia d'avui l'aniran consolidant i molt possiblement doncs, durant demà ja podran entrar i sortir amb una mínima normalitat vehicles, no? Clar, a partir d'ara a l'empresa de les Salines doncs, se'ls planteja que aquesta opció de futur de separar el que és la producció de sal, que evidentment ha d'estar aquí perquè no pot estar a cap altre lloc, però la part més d'estocatge i de processat i envasat, això no té per què estar aquí, pot estar a terra perfectament. Jo sé que ells ja estan mirant alternatives, sé que l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita també els està facilitant aquestes ubicacions i evidentment no serà una cosa d'avui per demà, però crec que ja és arribat el moment definitiu de fer este pas i fins i tot de plantejar-se el que és el transport dels propis treballadors i de la sal de l'empresa també per via marítima, per evitar que situacions de trencament del trabucador no puguin continuar treballant, no? I ells m'han confirmat que estan en aquesta línia, i des de les administracions els animem a que facin este pas i els ajudarem en tot el que podrem, evidentment, però bueno, ara estem en una situació d'emergència, donem resposta a les necessitats del moment, fa 3 setmanes que ells no poden accedir i a partir d'aquí esperem que la meteorologia ens respecti com a mínim 6 mesos
i que jo crec que és el temps que ja se començaran a visualitzar totes aquestes decisions de futur que s'han de prendre. Comentaves, Toni, que començareu dintre de 6 dies les actuacions i que duraran entre... Se preveu que durin les actuacions entre 5 i 6 setmanes? Sí. Bueno, no tardarem... jo crec que tardarem entre 15 i 20 dies a poder començar obres, perquè ens ho vam confirmar dilluns, ara nosaltres traurem a licitació les obres, això té un procediment administratiu que és ràpid, però que, bueno, abans no podrem posar màquines, doncs jo calculo que a començaments de març podrem estar en disposició de començar. La meva preocupació és que pugui vindre un petit temporal de llevant, ni que sigui petit, perquè la pista que ha fet les Salines, que és una obra extraordinària i quasi heroica, no?, el que han fet, amb aquestes 3 setmanes, i els he de felicitar per l'actitud que han tingut i l'obra que han fet, però no deixa de ser una obra molt precària i qualsevol petit temporal de llevant podria tornar a trabucar, a obrir goles en aquest camí. Esperem que la meteorologia, abans que nosaltres com a Ministeri, que tardarem encara doncs, este període petit, però si podem consolidar l'obra, llavors donarem garanties que això doncs, ja tindrà una certa durabilitat en el temps, no? Que és la preocupació que jo tinc, que en aquest període de 15-20 dies abans nosaltres no podrem començar a actuar, que hi hagi algun petit temporal que ens pugui malmetre la gran obra que han fet les Salines d'accés. Molt bé, moltíssimes gràcies, Toni Espanya, cap de costes de l'Estat espanyol. I aquesta és la situació, una petjada més que evident que ha deixat el temporal Glòria, que també ha obligat a empreses i administracions doncs, a definir una nova visió de futur aquí al territori. Doncs ens quedem amb aquesta reflexió que feia el senyor Espanya de què s'ha de fer en aquesta zona especialment sensible amb aquests temporals i ara amb aquestes feines que ja estan en marxa. Moltíssimes gràcies, companys de Canal Terres de l'Ebre, que vagi molt bé i molt bon dia. Notícies en xarxa, el matinal de les ràdios i televisions locals.